Una pana en la xarxa elèctrica d'Endesa ha deixat més de 900 clients de la ciutat d'Eivissa sense corrent. Les brigades de GESA treballen en les feines d'interconnexió per restablir-ne el servei i alguns abonats ja han començat a recuperar-ne el subministrament. L'apagada s'ha produït cap a les 11:20 del matí. Això ha deixat inoperatius els semàfors de Bartomeu Rosselló i també han quedat a les fosques molts negocis, restaurants i oficines. La companyia elèctrica ha informat que està previst que el llum torni aviat. Ha sido un pequeño caos. Estábamos perdidos, pero sobre todo, primero ha sido el inconveniente que nos supone ante los turistas, ante el público y ante los problemas de cámara. Pero sobre todo es no poder tener ninguna noticia ni saber dónde informarnos. Está yendo, pero a ratos. Sí, sí. Se va, se viene, se va. Sí, nosotros fatal, nos viene fatal todo esto, para la vajilla, para todo. Nos viene fatal. Nos quedamos sin poder hacer feina. Podemos marchar esas cosas, pero el servicio no lo podríamos donar si hay un apagón.